La tartamudesa, en un 70%, sol aparèixer al voltant dels 2 anys, 2 i mig, 3, que és quan les criatures comencen a parlar més fluidament, formar frases, elaborar frases. De vegades són nens o nenes que tot just estan començant a enllaçar 2, 3, 4 paraules i això se'ls fa feixuc i és quan poden aparèixer els dubtes, les interrupcions, les disfluències. Altres vegades són nens o nenes que estaven parlant perfecte, que feien unes frases fantàstiques, molt elaborades. I de sobte, un dia se'n van a dormir i quan es lleven l'endemà estan caquejant que no poden en sortir-se'n de cap manera. Això sol angoixar molt a les famílies i moltes vegades arriben a buscar un ajut neurològic pensant que els hi ha passat alguna cosa. Hi ha un mite. Tots els nens, quan aprenen a parlar, tartamudegen una mica. Això no és veritat. Només un 5% dels nens entre els 2, 3, 4 anys tartamudegen. No t'has de preocupar, el que has de fer és no fer cas i ja li marxarà. No, això no és veritat. D'aquest 5%, 3/4 parts deixaran de tartamudejar per si mateixos sense un ajut de teràpia. Però hi ha una 1/4 part d'aquests nens que són els que fan les disfluències atípiques o de risc, que si no els ajudem no deixaran de tartamudejar. I aquests nens sense ajut de grans seran persones amb una disfèmia persistent. Els hem de localitzar a temps, els hem d'ajudar quan són petits, 2 anys, 2 i mig, 3, llavors és quan millor els podem ajudar. Quan veiem que un nen o una nena comença a fer interrupcions i cada vegada parla menys, cada vegada parla menys, cada vegada parla menys, això és un símptoma de risc molt important. Vol dir que està fent canvis a la seva conducta comunicativa perquè no sap com solucionar-ho. I potser comença a no socialitzar tant, no parlar tant amb els amiguets, a l'escola no intervé. La tartamudesa té molt de remei quan les criatures són petites i arribem a temps abans dels 6 anys. Tenim marge abans dels 6 anys que hi ha com un límit intel·lectual i cognitiu. Durant aquesta edat, 2, 3, 4, podem, a través del modelatge, del contagi, de la parla lenta i d'una sèrie de tècniques, aconseguir que adoptin un patró de parla molt més tranquil, molt més fluent i que deixin enrere les disfluències. Quan la criatura o la persona ja ha superat els 6 anys, pràcticament que podem dir que la tartamudesa està establerta i que segurament serà una tartamudesa persistent. Alguns nens amb 7 amb 8 aconsegueixen deixar-la enrere, però ja no és tan habitual com amb 2 o amb 3 anyets. A partir dels 6 anys, 7, 10, 12, l'adolescència, l'etapa adulta, es pot fer alguna cosa? Evidentment. Amb un logopeda especialitzat es pot treballar per millorar la fluència al màxim. Ja no tindrem l'objectiu de que desaparegui completament la disfèmia, perquè això és molt difícil, però sí que podem arribar a millorar la fluència fins al punt que el tartamudeig arribi a ser gairebé imperceptible.